Màquina automàtica de segellar i tapar de llaunes de 6 polzades de diàmetre de 153 mil·límetres, adequada per segellar diverses llaunes de mida gran. Corró de costura completat al mateix temps per garantir un bon rendiment de segellat. Tapa recta de la sivella del cinturó, funcionament estable, velocitat ràpida. Roda de captació adequada per a la diferència d'alçada i fàcil d'ajustar.